difícilment, donada la nostra situació, el nostre sistema sanitari, difícilment això es podria convertir en un problema de salut pública. En cap cas estàvem i estem en cap alarma sanitària, menys aquí, no tenim risc. Nosaltres hem dit que tenim moltes possibilitats, probabilitats, com en vulgueu dir, de que identifiquem 2, 3, 4 casos. Ara com ara, per nosaltres és difícil pensar que puguem tenir una situació com Itàlia. És la grip. Aquest és el nostre problema en aquest moment. En cap cas estem en una situació com la d'Itàlia. Jo crec que això cal remarcar-ho. El ministre Illa ha anunciat que s'ampliaven les zones de risc a les regions italianes afectades. Recomanar, no prohibir-ho, però recomanar no viatjar-hi. Des de la Generalitat, tampoc en aquest moment parlaven de la necessitat de prohibir això. No, i de fet no s'ha prohibit. De fet no s'ha prohibit, és cert, és així. Sí. Cal alguna mena de relació especial, un seguiment específic amb la comunitat italiana a Catalunya? No, de cap manera. Les persones que han estat allà, tampoc cap problema. I no cal patir pel tema mascaretes, que ja sap vostè no. que s'esgoten, que la gent les busca. Ni són requerides, ni són recomanables, ni ens aporten res de seguretat. Clarament és que no estem en pandèmia i no podríem parlar en cap cas d'això. A Catalunya tenim cas importat i, per tant, això vol dir que no hi ha transmissió local, no hi ha transmissió comunitària en el nostre país. Aquesta tarda hem sabut que la Comunitat de Madrid, també Vitòria, Euskadi, tancaran guarderies, escoles, universitats durant 15 dies. Aquí no cal això encara, senyor Guix? En absolut, en el moment actual no. Em segueix preocupant més la grip que el coronavirus. Hem de saber si el Saló de l'Ensenyament ha d'estar obert o no està obert, perquè allà hi van molts nens i nenes i pares i mares, no? Doncs avui no hi ha una raó objectiva que ens digui que s'hauria de tancar. Sí, però la Fira de l'Alimentària s'ha ajornat. Sí, és un context molt diferent, per això. Consellera, conferències, actes on s'ajunten 100, 200, 300 persones. Aquí es donaran indicacions o no? De moment encara no. 200 persones, 1.000 persones, per tant, trobades normals, controlades, que podria seguir bé els contactes, de moment no hi ha cap recomanació. Si jo per Setmana Santa em moc d'Igualada i vaig a donar un vol per Vilanova i la Geltrú o pel que sigui, doncs no estic comportant posant cap risc ni res. Per tant, aquí a Catalunya encara no estem en una zona de risc. Com a conciutadana d'Igualada, una abraçada molt gran als veïns i veïnes, als meus pares, al meu marit i als meus fills, al Nil i l'Anel.